Bona nit a tothom. Comencem la 18a acció del Taller de les Arts. Déu-n'hi-do, no? Un aplaudiment. Hem previst o hem pensat versa amb això. És un diàleg entre les diferents disciplines. Per un costat tenim el color, que es desenvoluparà en el plafó del fons. Després tenim la línia, el dibuix, que es desenvoluparà a través d'aquest petit muntatge que hi ha aquí davant. Els músics, que tocaran en directe tota l'estona, i intentarem, que és molt complicat, fer un diàleg. Perquè arribat aquí hem hagut d'establir una sèrie d'elements, de símbols, d'acords entre les diferents disciplines per saber, quan parlàvem del groc, com la desenvolupem a nivell formal i quins elements ens representen el groc a nivell musical i com ens belluguem quan parlem del groc o de la forma del triangle. I tot això és el que hem estat treballant en aquest sentit més espiritual, que són les espurnes, que és la vida, que és l'energia aquesta que flueix per tot arreu. I el vermell, la força, el quadrat, la rotunditat, i així amb cada un dels elements, el cercle, la cosa, el cel, la forma arrodonida, el punt, el cercle. El blau ens ajuda també a entendre tots aquests sons de la membrana, dels timbals, de la percussió, i el negre, la filigrana, la línia. El verd ens ha semblat que era com les ones que no acaben mai, a vegades són molt altes, a vegades hi ha molts verds diferents, a vegades són més baixes, quasi s'assemblen a vegades a l'horitzó, al verd del mar.
bravissimo, bravo, bravo, bravissimo. Dins la fosca tot una sola un vell s'enfilava, bravissimo, bravo.